Estem a Bonança, carretera Idron, tornem a la Ribagorça aragonesa. A 1.250 metres d'alçada, a la conca alta del Noguera Ribagorçana, el vell i el nou, les serres, les valls, el verd, els arbustos, els arbres, formen un conjunt preciós. Aquest territori uneix banda i banda les províncies d'Osca, de Lleida, és part de la franja de Ponent. S'hi parla català amb la riquesa pròpia del Ribagorçà. Té una història important, una arquitectura tradicional, de pedra, de cases fortificades que distingeixen el poble. Es mostren amb orgull, posant en valor la riquesa patrimonial i estratègica que va tenir i encara té. Com l'església de Santa Coloma, un lloc emblemàtic, un dels tresors locals. Tot i que el que predomina a la zona és el romànic, l'església és barroca del segle XVIII. Val la pena admirar-la en calma des de diferents perspectives. Stars fell out, the moon turned gray, the wind keeps whispering your name my way. I've counted the hours, I fall. La font de Blas Ribes ens saluda, mentre admirem els edificis antics i moderns que conserven l'estil tradicional. Com l'hostaleria, el bar-restaurant, punt de trobada del poble. Bonança és el poble natal de persones molt rellevants. Joaquim Maurín, per exemple, va néixer aquí, a Casa Navarri, al 1896, edifici fortificat del segle XVI. És bé d'interès cultural. Wish I could say the same. Wish I could say the same. Amb els Pirineus al fons, marxem. Carretera Idron, cap a Vivils, a propet d'on som. Municipi de Bonança, més avall, a 1.230 metres, envoltat, però, d'un paisatge preciós. Com es veu, està conformat per dos nuclis de cases. Fa anys era un poble abandonat. Per sort, s'ha anat reconstruint i recuperant la vida. Per tot, hi ha caminets que porten a descobrir rutes que travessen la vall, que connecten els pobles a peu, com es feia abans. Des d'una vora, l'església parroquial de Sant Ginés vigila els camins. És del segle XVI, viva, amb diverses restauracions, senzilla, acollidora. No he trobat referències de l'estil que és, però tot i així té un encant particular, com tot el poble. Encara hi ha cases pendents de reconstruir, però el conjunt és un exemple de resistència i recuperació. Continuem cap a Castarner. De Vivils a Castarner hi ha una ruta per fer caminant, però nosaltres la fem per carretera, carretera Idron. Castarner, situada en un entorn preciós de la vall del riu Valiera, al terme municipal de Montanui. Un poble molt bonic, molt viu, molt visitat, petit però gran en història. En un lloc estratègic. Des d'aquí es veia de lluny qualsevol moviment. Destaca per tot les restes del castell, conegut primer com el castell de Valcabra i ara com el castell dels Azcón, els darrers propietaris. L'origen és musulmà, del segle IX. Ara només queden les restes, però els murs, les torres, el dibuix de l'estructura
Recorde que no només era un lloc de defensa, sinó també un palau. Des del segle XX Stars fell, està abandonat. the moon turned gray. The wind keeps Ara està restaurat. your name. Es pot pujar amb tota comoditat i visitar-lo i admirar també So folded, les vistes des d'aquí dalt nothing brings you back to mine. i el poble també. Still see if Si pugem més amunt encara, podem veure des de dalt el mirador del Castellot. you were S'hi veu l'infinit i encara més. L'altra joia del poble és l'església de la Immaculada, hold my breath and count to també anomenada Verge de la Collada, del segle XVIII. this. És una de les poques esglésies barroques que hi ha a la Ribagorça. De tot destaca la torre del campanar. És de planta quadrada, però té els angles aplanats i això li dona l'estructura de campanar ortogonal. But I was sleeping with the light on. No ens cansem d'admirar el poble i l'entorn, però toca marxar cap a un altre lloc, carretera Idrón.